El dret a l'amistat. Hi havia una vegada un nen procedent de l'Àfrica que anava a una escola de Barcelona. Un dia, el nen procedent de l'Àfrica, que es deia Calí, estava jugant a futbol amb els seus amics. A l'altre cantó hi havia més nens parlant. Hi havia el Joan i els seus amics. Sense voler, el Calí va xutar la pilota i li va donar al cap del Joan. El Joan va dir: Vigila una mica, Tot enfadat. El Calí va respondre: Perdó, ha sigut sense voler. El Joan es va començar a enfadar i va començar a picar el Calí. El Calí s'hi va tornar. Al cap de poc, una professora els va separar i va dir: Vosaltres, prou, castigats! Se'n van anar a la paret i la professora va dir: Fins que no us solucioneu, no us moureu d'aquí. El Calí i el Joan es van posar vergonyosos i se'n van adonar del que havien fet. El Calí va dir: Ara que ho penso, me n'adono del que he provocat. Va dir el Calí tot trist. El Joan va respondre: Ha sigut culpa meva. Si no t'hagués contestat malament, t'hagués picat. I t'hagués picat, no hagués passat. Va dir el Joan tot vergonyós. El Calí va dir: No ha sigut culpa teva, ha sigut culpa meva. El Calí i el Joan es van somriure l'un a l'altre i el Joan va dir: D'acord. D'acord, anem a dir a la professora que ja ho hem solucionat. El Calí i el Joan van anar a la professora i li van explicar. Ja ho hem solucionat. La professora va contestar: Bona solució, ja podeu anar a jugar. El Calí i el Joan es van adonar que és molt millor jugar junts que no pas barallar-se i acabar castigats. I aquí s'acaba aquesta història.